Avui fem bacallà amb tomàquet. Només necessitareu fer un sofregit brutal amb molt d'all i molta ceb i tomàquet natural, per flipar. A mi el bacallà amb tomàquet m'encanta posar-hi pebrots, li queden de collons. Però no en tenia, si està més bo el tomàquet o el bacallà. Jo aquí sucaria, eh?